Bé, estem en una nova entrevista per a la Vall Digital. Estem a la veïna localitat de Beneixama, María José Payá Valdés, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Beneixama. María José, agrair-te la teva participació en l'entrevista. Gràcies a vosaltres per vindre. I parlem del metge i poeta Pastor Aicar, 1849-1917, que en primer lloc heu celebrat el centenari de la seva mort a Beneixama amb tot un seguit d'activitats i ens agradaria saber que la gent de fora, com li expliquem la figura de Pastor Aicar i de la seva importància. Clar, Pastor Aicar va ser un literat realment important en la seva època, que va ser la Renaixença valenciana. Va destacar sobretot en poesia, però també va escriure assaig, va escriure teatre, va escriure sarsuela, va escriure moltes coses. I és important perquè, com estava comentant, que va ser poeta en la Renaixença, va recuperar, volia escriure en la llengua pròpia, en valencià, que en aquell entonces li diuen llemosí. Li diuen llemosí, un poc unien tot el que era la franja de València, Catalunya, sud de França, i recuperaven aquesta llengua per a la poesia i per a la literatura. La seva producció en castellà és més important que en valencià llemosí, però és precisament en valencià en el que destaca més, perquè va ser en el seu moment el poeta que més va escriure en aquesta llengua i que més premis va guanyar, per almenys. Així en el museu es poden contemplar molts dels premis que va guanyar en aquella època. I no apareix als llibres de text, com sí que ho fan altres contemporanis seus, companys, perquè ell no eixia del poble pràcticament, ell era el metge del poble, ell estava lligat al poble, no era una persona que li agradara figurar, i vivia així, i les comunicacions no eren com ara. De fet, molts premis ni tan sols anava a replegar-los. Per això no va ser conegut i crec que és un deute que tenim el poble en ell. El poble de Beneixama sí que el coneix molt, sobretot per les ambaixades de festes, però després d'aquest centenari també jo crec que s'ha aprofundit més en la seva figura i és un deute que teníem en ell el donar a conèixer la seva obra més enllà de les fronteres del que és Beneixama. Com és natural, s'han organitzat tot un seguit d'activitats per a promocionar la seva figura i donar-la a conèixer, que és necessari, no? I aquí tens una miqueta quina serien per a honrar la figura de Joan Batista. No vull deixar-me res de fer d'agafar una xulla, perquè realment s'han fet moltes coses i ha col·laborat molta gent. Des del dia del llibre, per exemple, que els xiquets del col·legi vam dedicar tot el que són els comerços i el col·legi al poeta Pastor, el van treballar, van musicar en forma de rap poemes seus. Des d'aquest dia del llibre, passant per conferències com la de Paco Amorós, en la que es va parlar de la faceta de metge de Pastor, com la participació també dels xiquets en el mig any declamant les ambaixades de Pastor, i la resta d'ambaixades també, però principalment es va fer pensant en les de Pastor. Després una unitat didàctica molt interessant que s'ha fet per a estudiants de l'ESO i de batxillerat sobre la figura, el que estàvem comentant, per a que quan estudien en la matèria de valencià, quan estudien la Renaixença, puguen estudiar-la en un autor local, en un autor conegut, que sàpien que així en la terra també s'escrivia. Després també un documental que ha fet la Diputació d'Alacant, que estem molt agraïts, un documental fantàstic que ha agradat moltíssim i que és un homenatge molt clar al poeta i queda per a la posteritat. I altres coses com un mural que s'ha pintat en el pati de les antigues escoles, una escultura commemorativa que està així en el poble, darrere de l'ermita, enfront d'on ell va viure, just enfront d'on està la placa que es va posar en el centenari del seu naixement. Ara han fet una escultura en el centenari de la seva mort, un poc tancar el cercle. I també, per exemple, una obra de microteatre, que és una iniciativa molt interessant en actors del poble i de fora, que s'ha representat així en el museu, per a un públic molt reduït. Era una obra que durava 25 minuts, anaven entrant de 10 en 10 o de 15 en 15 com a molt, i que ha agradat molt també. I bé, jo crec que ha sigut tot l'any d'activitats i que queden coses per a més avant. Per exemple, la pàgina web que s'ha fet, que pensem que va ser una ferramenta també per als estudiosos, perquè s'ha digitalitzat tota l'obra que tenim d'ell així en l'Ajuntament, que és el que ens va cedir la família, i
i s'ha pujat a la web. Bueno, estem pujant a poc perquè és una feina també considerable de penjar, de transcriure, i pensem que aquesta web, de fet, ho sabem perquè ja ens ho ha dit gent, està sent consulta des de qualsevol lloc per poder estudiar la figura i l'obra d'aquest home. La facilitat que tenim en internet, Clar. des de qualsevol punt del món, veritat. Tota una sèrie d'activitats, enhorabona per la feina, i han sigut totes orquestrades, organitzades des de la Regidoria de Cultura i en general de l'Ajuntament, o també ha participat altres entitats? El primer que vam fer des de la Regidoria de Cultura va ser crear una comissió del centenari, als que tinc que donar les gràcies, de gent d'ací de Beneixama, professors, estudiosos, metge, també gent vinculada a la figura de pastor i interessada per col·laborar, i que és la comissió és la que ha tirat davant totes aquestes activitats, aportant idees i treballant. I després, a nivell d'associacions i entitats, donem les gràcies a la Comissió de Festes i al Col·legi, que han participat en tota la feina que s'ha fet en els xiquets. Després l'Institut d'Estudis del Vell de la Mariola, que va fer la unitat didàctica, que és un treball fantàstic, concretament va fer Francesc Sarrió i l'Institut la va editar. La Diputació d'Alacant, l'àrea d'imatge i so de la Diputació d'Alacant en el documental. L'Institut de Cultura Gil Albert d'Alacant, que és el que gràcies a ell vam tindre el mural. I un poc les associacions en general s'han volcat a col·laborar. Lògicament, quan esteu dins de tot el treball i tal, no dona temps de fer valoració, però ara ja ha passat un poc de temps, ja podeu tirar la vista enrere i podeu valorar aquestes activitats. Jo estic molt contenta. Crec que el poble s'ha quedat molt satisfet, la gent ha col·laborat molt. Per exemple, la gent del microteatre eren persones que no són actors professionals i s'han volcat a fer-ho i realment han posat l'ànima ahir. Jo estic contenta, a més, perquè han sigut activitats molt variades, que s'inixen un poc del que seria típic, i encara que en un principi vam començar en la idea de publicar algun llibre de l'obra d'ell, clar, el cost era molt elevat, el tema del llibre és un cost molt elevat per publicar-lo i també pel que el compra, i és una cosa també molt inamovible. Aleshores vam pensar en la web i creiem que ha sigut tot un encert, perquè la web és una cosa viva, que es pot anar afegint informació i que es pot consultar gratuïtament des de qualsevol lloc. El documental ha sigut un èxit també, està penjat en internet també perquè qualsevol es pugui apropar a la figura de pastor. Jo en general estic molt satisfeta. Suposo que es podien haver fet més coses, però pense que ha sigut una celebració molt digna. Estaves comentant que la figura de Joan Batista Pastor i Cal no era tan coneguda per una sèrie de circumstàncies, no? Penses que a partir d'ara, amb aquest centenari, amb totes aquestes activitats, puga eixir més a fora de la nostra comarca i del municipi de Beneixama? Jo estic convençuda que sí, precisament perquè les recerques per internet ara tenen uns resultats més satisfactoris, perquè hi ha contingut penjat, molt més del que hi havia abans, que hi havia alguna coseta però poc, perquè el treball que s'ha fet per als instituts és molt important i els professors poden utilitzar aquest material i transmetre-ho als estudiants, que són els que realment estan estudiant la literatura, la història de la literatura en aquest moment. I sí, estic convençuda de que hem contribuït a fer arribar més enllà a la figura de pastor. Sí. I ja per anar finalitzant, suposo que ara s'ha tancat un cicle d'activitats i d'accions. Està previst un poc més avant fer noves activitats? Al voltant de pastor? Al voltant de pastor tots els anys tenim el Premi de Poesia, Poeta Pastor, que ve celebrant-se ja enguany serà la 33a edició. Els premis es donaran en octubre i ja està la convocatòria oberta si vols participar. Està en la seva modalitat de castellà i la seva modalitat de valencià-català, perquè són les dues llengües en les que Pastor escrivia poesia. Aleshores, tots els anys, quan es fa l'entrega de premis, vull dir que no hi ha un record a la figura de Pastor. Entonces, any rere any sempre hi ha alguna cosa relacionada amb Pastor, sempre hi ha alguna novetat, alguna coseta, i per enguany alguna coseta farem també, però clar, no hi ha la intensitat que va ser el 2017, lògicament. És normal.
I bueno, ja per a finalitzar obrim un poc el focus, no? I ens centrem en la teva àrea, en l'àrea de la regidoria de cultura. Bueno, a l'Ajuntament mensualment publiqueu totes les activitats que aneu fer. Destacaries alguna de les pròximes activitats que té a nivell cultural l'Ajuntament? És que n'hi ha moltíssimes coses, tu mateix ho has dit, és associacions, és entitats festeres, la vida cultural de Beneixama és molt rica. I així em ve al cap ara aquest estiu volem fer també un xicotet d'homenatge a Navarro Ferrero, a Pepe Navarro Ferrero, que és el pintor que tots coneixem, que vivia en el camp, que així a Beneixama també, que treballava a Villena i que tenim el museu d'ell. I volem ampliar el museu en algunes de les últimes obres, perquè enguany fa 10 anys de la seva mort, sembla mentida, però ja han passat 10 anys, i aquest estiu farem alguna coseta al voltant de la seva figura, també en col·laboració amb l'Institut Gil Albert i de gent del poble. En principi és el que em ve al cap, però en estiu segur que hi haurà molta activitat també, i ara, pròximament, este diumenge, el dia del llibre, celebrarem el dia del llibre així en el carrer, estaran les llibreries del poble, estaran les xiques del col·legi també fent activitats, tant pel matí com per la vesprà. Es crea molt bon ambient entorn a la cultura i al llibre. Molt bé, perquè sempre està bé que encara que siguin pobles xicotets, però tinguin aquesta vida associativa i cultural i, aprofitar que la gent pugui acostar-se a Beneixama i viure també i un poc compartir aquestes activitats entre els pobles de la vall. En això ens quedem, Maria José, i gràcies de nou. Moltes gràcies a vosaltres.